començar era un grau que se centrava en les llengües, però des de dues perspectives diferents, llavors em dona l'oportunitat de veure les diferents maneres en què puc aplicar les llengües a l'hora de treballar. Les llengües sempre se m'han donat bé i sobretot m'agrada molt llegir llibres i per tant trobo que aquesta professió em pot ajudar a entrar en contacte amb molt material que a mi personalment m'apassiona i a més poder-ho adaptar. La Pompeu m'agrada molt perquè hi ha un seguiment de l'estudiant continu tota l'estona. També és treballar per trimestres, tenim Nadal... Perquè és una universitat que a simple vista es veu petita i crec que pot anar millor jo que vinc d'un poble. Però en el moment de realitzar l'idioma i totes les oportunitats que donaven com el Erasmus i tot això, vaig pensar que seria millor triar la Pompeu. Doncs Alemanya, perquè faig alemany, o països que parlin alemany. Y después, doncs, Anglaterra también me interesa molt. Bueno, pues mucho aprendizaje, a conocer a gente y eso, un poco como todo es tan diferente, abrir la mente también a diferentes situaciones. Sí, sí. M'agradaria molt marxar fora, viatjar, conèixer gent. O sigui, que sí, tenia una mica aquest espíritu, doncs, universitari i metropolità que hi ha a Barcelona, que se m'enganya.